organitzat la manifestació d'enguany del 8 de març aquí a Barcelona. Més d'una trentena d'organitzacions ho hem fet i ara s'han sumat moltíssimes més. Sortir al carrer és una manera de reivindicar de baix a dalt el canvi, el capgirem-ho tot, que volem fer per desmuntar aquest sistema. Sí, en el meu cas, en el meu blog, el que hem vingut en nom de les dones que no hi són aquí, que estan assassinades, que han sigut assassinades en el 2017. Que ella no tingui uns drets millors que els que tenim actualment, que ella pugui viure una maternitat millor, que ella pugui viure uns drets molt millors. Perquè hi ha molta gent que ens ignora. O sigui, les dones, i sobretot les dones grans com jo, som invisibles, entens? O sigui, fem la feina de la nostra vida professional i quan arribem a casa fem tota la feina de la casa. O sigui, tenim dos empleus, eh? Vull dir que drets. Expressar-te com a dona i com a treballadora en aquest món no és el dia de la dona, no és un dia com el dia de la mare o el dia del pare, no és el dia perquè ens felicitin i ens regalin roses, sinó és un dia per reivindicar que com a treballadores precàries que som dins d'aquest sistema capitalista, a la lluita que fem és doble en aquest sentit. I bueno, que despertar-se cada matí doncs rebenta una mica si estàs sola a casa i doncs, vens aquí i et sents una mica més acompanyada, ni que sigui, o veus que la lluita doncs com a mínim la continuen més persones, més companyes, més enllà de tu mateixa. Aquí estem perquè el món sigui de més de humanitat, perquè moltes dones, moltes nens, moltes persones grans estan passant les fronteres i els mars perquè passen una situació molt greu de les guerres, però pobretes. Aquí s'està reivindicant el que és la igualtat de gènere, però només es parla de la igualtat de gènere a nivell humà. N'hi ha una altra igualtat de gènere que nosaltres demanem i que nosaltres reivindiquem, que és la igualtat entre espècies. I si realment és feminista, que el feminisme vol dir igualtat per tothom, tens que ser obligatòriament vegana, perquè és un respecte envers les altres espècies que poblen la Terra. Som tots terrícoles. Sexuales y venimos a reivindicar los derechos de las mujeres. Somos aliadas y por lo tanto venimos hoy a hacer acto de presencia para que se nos note, para que seamos parte visible, que nosotros formamos parte de la sociedad y también del feminismo. Tener un derecho de residencia libre de la pareja. Sin barbaridad.